Joan, capítol 7, versets 40 al 53. Alguns d'entre la gent començaren a dir de Jesús: «Aquest és realment el profeta». D'altres deien: «És el Messies». Però uns altres replicaven: «És que el Messies ha de venir de Galilea? No diu l'Escriptura que el Messies serà descendent de David i que ha de venir de Betlem, el poble d'on era David?» La gent es va dividir per causa d'ell. Alguns volien agafar-lo, però ningú no el va detenir. Els guardes del temple se'n tornaren a trobar els grans sacerdots i els fariseus. Aquests els van dir: «Per què no l'heu portat?» Els guardes respongueren: «Ningú no ha parlat mai com aquest home». Els fariseus els van replicar: «Vosaltres també us heu deixat enganyar? Qui de les autoritats o dels fariseus ha cregut en ell? Només hi creu aquesta gentussa que ignora la llei i són uns maleïts». Un d'ells, Nicodem, el qui temps enrere havia visitat Jesús, els diu: «És que la nostra llei permet de condemnar ningú sense haver-lo escoltat primer i sense saber què ha fet». Ells li respongueren: «Tu també ets de Galilea? Investiga l'Escriptura i veuràs com de Galilea no en pot sortir cap de profeta». I cadascú se'n va anar a casa seva.